Avui al Teatre Municipal es fa la presentació del documental Documenting Documenta. Són quasi les 3 de la tarda i estem arribant aquí, al Teatre Municipal de Roses. Nombroses personalitats i molt de públic. L'alta es fa a les 3 de la tarda i està previst que s'allargui fins a les 6. Serà presentat pel propi Ferran Adrià i per David Pujol, el director del documental. L'acte està obert a tothom. En finalitzar, els assistents podran fer preguntes i establir un petit diàleg amb els autors del projecte. Amb aquesta proposta, el CRAC vol continuar obrint un espai de reflexió teòrica amb l'art contemporani, tal i com va fer-se el passat 9 de juny amb la conferència Això és art, de l'artista Luis Izquierdo. El CRAC és la creació Roses Art Contemporani. És una iniciativa cultural de l'Ajuntament de Roses que aplega diferents esdeveniments culturals fins al 21 d'agost. El seu objectiu és mostrar creacions artístiques d'artistes contemporanis, vídeo, art, pintura, escultura, música, poesia, instal·lacions, fotografia o fins i tot cuina, vinculats d'una manera o altra amb la ciutat de Roses. Li vam fer aquesta proposta, no sabíem ben bé com funcionaria, i la nostra sorpresa va ser que en Ferran, juntament amb David Pujol, feia uns mesos que anàvem treballant amb la proposta de Documenting Documenta. Un documental sobre els fets de tota la seva història a Kassel. I la veritat és que ens va sorprendre novament que ens fes aquesta proposta, i que realment ens va omplir d'orgull, de satisfacció, i la il·lusió va ser que ho volguessis presentar dins del CRAC i que fos presentat aquest documental per primera vegada al públic a Roses. I és per això que t'estem molt agraït. Bona tarda a tots i gràcies per estar aquí, gràcies per convidar-nos. I sobretot una miqueta, aquest acte va amb la situació que vam dir fa un any i mig, quan vam decidir de forma que podia entrar en Bayou Foundation, en què dic que teníem més temps i que ens cuidaríem més de Roses. Fins ara la manera de cuidar la de Roses era quan anàvem fora per al món i vendre roses i tal, no? Que les cuidaria. I això és una miqueta això, aquesta és una primícia mundial. Solo, vull dir, estem en un acte que no, això no és una visió per la premsa, tal. Això és una visió per amics, perquè això s'estrenarà el gener. Bueno, ja dèiem amb el David, dèiem, pogués introduir algú que no era del món de l'art o de la creativitat, pogués introduir-lo d'una manera agradable. Això era el challenge que tenia, el repte que tenia el David. Digo, estava molt bé, està molt bé el món de l'art, el món de la creativitat, però això que li pugui interessar a la gent, que no li interessa això. Sí que és veritat que els productes audiovisuals han de tenir una narrativa perquè la gent en algun moment de la producció no se'n vagi. Però, sí, el Ferran té unes relacions molt, molt, molt fortes arreu del món, i aquí sento Olí, que és una persona que ja, no sé si ho sabeu molts de vosaltres, ha sigut director de la Tate Modern durant molts anys, i Richard Hamilton ha sigut un dels pioners del pop art. Li va semblar bé que des del principi es fes aquest documental? Sí, a part, lo vas proponer jo en el sentit de que tenia que quedar una eina física, no?, d'algo que era efímer, no?, era molt important que existeixi. Podríem dir que per vostè la gastronomia és com una mena de religió? No, per mi no. Más que la religió, no m'entén de la vida, però no la religió, no. No té que ser tan...
Té que fer les coses més, una mica més a la llullera, no? En el sentit que la reunió és una cosa molt seria. I el menjar està bé, però no mateix. Per què parla de fusionar la cuina amb l'art? No, més que fusionar, parlem de dialogar, no? Perquè s'ha acabat que fins fa molt poc no s'havia dialogat, no? Entre la cuina i el món de l'art. Per què? No sé molt bé, no? Vull dir, no n'hi ha un diàleg entre aquests dos mons, i, bueno, i a poc a poc hem anat fent, i la meva participació del documental, pues, va significar la meta això, el diàleg, no? Últimament sembla que li atreu el món de la comunicació audiovisual. Diferents documentals, ara torna a obrir el restaurant durant un parell de mesos per fer-hi una pel·lícula. Per què una pel·lícula? Perquè n'hi ha uns productors de Hollywood que volen fer una pel·lícula, no? I jo dic que sí, no? A vegades va començar, nos van comentar de que podien fer una pel·lícula, però nos van explicar, i clar, quan veus el nivell que volen fer, que és una superproducció, i que volen posar molts mitjans i tal, però vam dir que sí, no? I llavors, bueno, pues, amb això estem. Li sembla interessant interaccionar amb alumnes d'institut? Treballo sempre, la gent jove procura ajudar bastant i col·laborar bastant. De moment no tenen replicants i solo n'hi ha un Ferran Adrià, no? I no puc estar en tots els llocs, però procurem ajudar bastant. Voldria un dia visitar-nos i fer-nos una classe? Podria, sí, a veure si més endavant, quan tingui més temps, sí, m'encantaria, no? Però si no puc anar jo, pues que vagi algú de Rosa, de l'equip, no? Que tal. Perquè jo ara me'n vaig 5 o 6 mesos després de tancar, però si no vindrem. Vindrem quan torni, vindrem. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Documenting Documenta, escrit i dirigit per David Pujol, és una reflexió al voltant de la participació de Ferran Adrià a la prestigiosa exposició d'art contemporani Documenta. Aquesta mostra, un dels certàmens d'art contemporani més importants del món, es realitza cada 5 anys i té una durada exacta de 100 dies. Fins ara, en Ferran Adrià ha estat l'únic cuiner del món convidat a participar-hi. És genial poder entrevistar el director d'aquest documental, que avui s'estrena aquí a Roses. Per què t'has interessat per aquest tema? Bueno, pues perquè lògicament vivim en una societat on la gastronomia és algo important, però per damunt de tot m'he interessat perquè conec el Ferran, he treballat també fent una sèrie documental sobre el que va fer, i quan coneixes el Ferran entres en un món molt complex, que és el món de la cuina d'avantguàrdia, i el que es proposava en aquest documental, o el que m'ha proposat el Ferran, era reconstruir els fets que van tenir lloc fa ara quasi 5 anys, on s'intentava establir diàleg entre el món de l'art i la cuina d'avantguàrdia. Era impossible dir que no, és un repte. I crec que els cineastes ens hem de crear els nostres propis reptes, i treballar amb el Ferran sempre és un repte. Abans d'aquest documental vau fer una pel·lícula anomenada El Bulli, Història d'un somni, que es pot veure a TV1. Quines altres pel·lícules has fet? Ara acabo d'acabar vaig fer un documental abans de la història d'un somni, que es deia Cada que és l'excepció, que era un documental que vaig fer amb el meu germà Esteve. Després vam fer la sèrie documental amb el Bulli, i ara fa poc he estrenat una pel·lícula per televisió que es diu Morir en tres actes, que és una pel·lícula que hem rodat íntegrament a Roses amb la gent del grup de teatre, on s'ha fusionat la ficció i la realitat. Una pel·lícula que parla de què passa quan deixes d'estar viu, et mors, però encara continues estant viu, no? I com et relaciones amb la gent que encara està viva. Amb una obra de teatre com a tal de fons. I parlant de Morir en tres actes, per què vas decidir que aquesta pel·lícula s'havia de rodar a Roses? Perquè jo visc a Roses, i perquè jo conec molt bé el grup de teatre, i perquè em semblava que el decorat de Roses havia estat poc explotat en una pel·lícula, i em semblava que tots els elements acompanyen. Jo crec que una persona, quan vol fer un guió, ha de buscar elements que d'alguna manera siguin no necessàriament innovadors, però una mica nous, no? Tots veiem pel·lícules a TV3, a Televisió Espanyola, vull dir, i veiem quin tipus de pel·lícules fa. Jo vaig veure claríssimament que rodar una pel·lícula a Roses era algo fresc, que rodar amb actors d'aquest grup de teatre era algo fresc, i que barrejar precisament la realitat i la ficció era algo fresc, i és el que hem fet. En quin tipus de productes audiovisuals tu passes millor, t'agraden més? Els documents, el cinema, les sèries? No, el cinema és la raó per la qual em dedico a aquesta professió. I segurament la resposta és el cinema. I tot el que faig és per anar a parar al cinema. Però és veritat que amb el món del documental m'he anat formant els darrers anys i he après moltes coses. I per tant,
Crec que el món del documental és algo que no abandonaré mai, però sí que és veritat que totes les meves energies i les meves forces van cap al món del cine. Doncs moltes gràcies, David. A vosaltres, moltíssimes. Aquest servei ha estat cobert per Illa Televisió. Bona tarda.